Ai, ui. Yuri, jo només vol per menjar. O sigui, per fer xurros, bunyols és molt difícil, és que no t'ho pots ni imaginar. Quan creies que ja tenia la boleta, s'enganxava la mà i no podia soltar-la. Sí, això està molt bé, però m'has portat un platet o alguna cosa? No me n'has portat? Que mala persona eres. Mira, t'ha pillat, eh? No, encara estan els xurreros ahí. A veure si es pillara Ara l'eixida. t'agafes, clar que sí. Mare meva, n'hi ha per a tot l'equip. No patiu, que avui berenem, sopem tots. Mira, de xurros no parlarem ara. Anem a parlar de les dones, d'algunes de les dones més importants de la història. Sí, o algunes de les més valentes. T'he portat una selecció, m'agradaria portar-les a totes, però és impossible. Anem a començar per Margarida Borràs. Margarida Borràs va ser la primera dona transexual de la que tenim constància a la Comunitat Valenciana. És una dona nascuda a Mallorca, però va viure durant el segle XV a València. Es pensa que és filla d'un important notari mallorquí i és la primera dona que va viure la seva sexualitat. Ell va néixer com a home, es deia Miquel, però va viure com a Margarida, perquè ella es sentia dona i va viure la seva vida com han de viure les persones, no? Per això uns premis del col·lectiu LGTBI porten el seu nom, eh? Als anys 90, correcte, als anys 90 el col·lectiu Lambda, un col·lectiu valencià que fa una tasca molt important en la visibilització de persones trans, va recuperar aquest nom, va recuperar aquesta biografia i atorga des de l'any 1995 uns premis Margarida Borràs a aquelles persones, entitats o col·lectius que fan per visibilitzar la realitat transexual. I aquesta és la primera dona transexual. Segle XV, eh? Votem un segle o dos, a on anem ara i amb quina dona? Ara ens n'anem al segle XVI, un segle més tard, en aquest viatge que fem en el DeLorean. Anem a parlar de Jerònima Galés, la primera dona impressora de la Comunitat Valenciana. Imagina't, segle XVI, on les dones estaven a casa cuidant de xiquets, quan el seu primer marit, Juan May, falta, ell també era impressor, ella es fa càrrec del negoci familiar i de la impremta. Havia de ser així, no? Un poc de rebot, l'accedir a un lloc d'aquestes característiques, perquè si no, com tu dius, a casa i però en el seu taller hi ha que dir que va publicar més de 250 títols i va publicar llibres per a l'Estudi General, que era la universitat, va publicar llibres per a la Generalitat, per a la Diputació, per al Consell Municipal, vull dir que les majors institucions de la comunitat li encarregaven llibres i no era comú que una dona ostentara una posició tan important fent una cosa tan interessant com era fer llibres en aquella època. Jerònima Galés, votem un segle més? Ara ja té un carrer a València, l'hem recuperada i tenim carrer a València. Votem un segle, ens anem a juny de 1813, Guerra d'Independència. Els francesos invadeixen la península Ibèrica i tenim una dona valenta a Carcaixent que te posa en situació. Els carcaixentins batallen contra els francesos. Els francesos ocupen Carcaixent i com els carcaixentins havien donat pel pelo als francesos, resulta que el general que invadeix la plaça de Carcaixent, Joan Isidor Harist, demana passar a gabinet a tots els carcaixentins. Es planta davant del general Maria Antònia Talens Mezquita, la marqueseta, filla del marquès de la Calzada, i li diu que per favor li implora que no mate a ningú, que saquegen, que facin el que faci falta, però que no mate a ningú. Harist li diu que ni parlar ni que tenen dret a passar a gabinet a la població de Carcaixent i van a passar a gabinet. I esta dona li entrega un gabinet i li diu, sí, doncs mira, si t'entrega un gabinet, vull ser la primera en morir degollada i espere que sigues tu mateix el que li fique nassos i em degolles. I el general, veient, diguem, la valentia d'esta dona, va dir, mira, vaig a respectar la vida dels veïns de la població, però anem a saquejar Carcaixent durant 24 hores. Hola. Tindrà un carrer o dos o una rotonda, si més no. Estem veient imatges de la recreació històrica que tots els junys es fa en la població de Carcaixent, de la Ribera Alta, recordant aquesta figura tan important. I ara anem a votar altre segle, ens anem al segle XIX, a parlar de Concepción Alexandre, una de les primeres dones matriculades en la carrera de Medicina en la Universitat de València. No ho va tindre fàcil, Carol, perquè va tindre que demanar un permís especial al rectorat de la universitat perquè aleshores no podien estudiar dones medicina, no se podien matricular. Va ser la primera... Una de les primeres tres dones que es va matricular i va ser una dona terratrèmol, va exercir com a metgessa, va exercir com a sufragista, va exercir com a feminista, diguem que va ser una dona molt important a finals del segle XIX i va ser una de les primeres dones matriculades a la universitat. No va ser fins 1910 que un decret d'Alfons XIII va permetre a les dones estudiar en igualtat de condicions als homes a les universitats espanyoles.
No ho tenien gens fàcil. Concepció Aleixandre, una de les primeres dones metgesses. En l'actualitat, les universitats estan plenes de dones, de fet són més, no? I tot, diuen. Però en quant als càrrecs encara estem... Ahir encara hi ha un sostre de cristall, Carol, però bueno, que l'ha trencat una dona molt valenta, Maria Vicenta Mestre, l'estem veient ahir a imatges, l'estan veient vostès, nascuda a Oliva, 1956, la primera rectora en 500 anys de la Universitat de València, llicenciada en filosofia i especialitzada en ciències de l'educació, doctora en psicologia, una carrera acadèmica brillant, mare de dos filles, i és la primera dona que ha ocupat, ja t'ho dic, en 5 segles, aquest silló tan important que és dur, diguem, la representació de la Universitat de València. Dones valencianes que han fet història, això necessita 2 o 3 o moltes més entregues, Yuri Aguilar. Ojalà n'haguem pogut dur més, perquè hi ha moltes. No, però ho fem altres dies, sí, diferents capítols, perquè hi ha moltíssimes dones, bueno, no tantes, malauradament, però sí, totes destacables i que ens agradaria parlar d'elles, de tota la nostra comunitat. Yuri Aguilar, doncs bé, mira, ja ho hem contat tot, xurro en mà, me'n vaig a Ferran Cano, que ja hi... No, ell te n'ha portat, perquè l'he vist passar. Mentre tu parlaves, l'he vist passar carregat de xurros i bunyols.